Convidades 5. Roger Tugas, periodista especialitzat en l'anàlisi i visualització de dades i transparència. Quina és la importància de compartir les dades? I com creus que això pot beneficiar tant els periodistes com el públic en general? Les dades no només són xifres, sinó que les dades al final és informació i és coneixement, i això de per si ja és molt positiu, no? Els periodistes, les dades ens permeten crear informacions, crear notícies de valor afegit, sortir una mica del carril i llavors poder parlar segurament de coses que segurament a estricta actualitat no ens portaria a parlar, però amb les dades sí que podem trobar aquest esquer per al qual ficar el focus en elements que són molt rellevants per a la societat. Crec també que pels periodistes és molt important, sobretot per les noves generacions, per als periodistes joves, no? Perquè un periodista, a la meva època, es deia que valia el que valia la seva agenda de contactes. En canvi, ara un periodista jove que sap analitzar dades, que sap tractar dades, té centenars de bases de dades a les quals requerir informació. No cal que tingui tants telèfons de gent que li filtri informació, no? En canvi, les dades amb això ho tenen. Per tant, jo als periodistes joves els diria que sobretot apostin per això, perquè tindran un plus quan arribin a una redacció per tal de competir amb periodistes més veterans. Però més enllà del periodisme, les dades permeten avançar en moltíssims més sectors, no? També és coneixement en el món acadèmic, ens permeten analitzar, o els permeten analitzar a la universitat elements de la societat molt més profundament, o fins i tot en el camp de la medicina, que permeten també arribar a cures a malalties que si ho mirés cadascú de forma tancada en el seu laboratori seria més complicat de trobar, no? Per tant, al final les dades són un element clau i de futur. I precisament per això em sap greu a vegades quan hi ha alguns debats socials en els quals s'enfanga una mica el tema de la recopilació de dades amb la burocràcia. Hi ha alguns sectors que es queixen molt, que se'ls demana cada cop més dades i això ho veuen com una cosa negativa. Jo crec que s'ha de posar moltes facilitats perquè puguin aportar aquestes dades, però aquestes dades són el futur, són necessàries, són imprescindibles per avançar com a societat i, per tant, no ens podem permetre el luxe de renunciar-hi. Pots citar algun exemple concret de com les dades obertes han contribuït a canviar polítiques o a generar consciència ciutadana? Sí, les dades poden funcionar en dos nivells, de dalt cap avall o de baix cap a dalt. En el primer cas, per exemple, sobretot quan l'administració utilitza bé les dades per comunicar-se amb la societat, genera una confiança en el ciutadà, no? Això ho vam veure, per exemple, en el cas de la pandèmia Covid, en el qual era molt difícil que la gent entengués en quin moment estàvem, perquè era una situació que la immensa majoria de la població no havia viscut mai, no? I per tant, l'experiència del portal de dades Covid, juntament amb els informes que elaborava Biocom, permetien que la gent tingués com a mínim una certa planificació del que podia passar, si anàvem bé, si anàvem malament. No era una persona que et deia ens tanquem, ens obrim o fem tal i qual, no? Sinó que cadascú podia veure en el seu municipi com evolucionaven els indicadors i, per tant, això també servia per generar certa confiança que no se l'estava enganyant. En el cas de la sequera, igual. Hem viscut dia a dia com evolucionaven els pantans, els embassaments, no? I, per tant, això feia que la ciutadania pogués saber exactament que les mesures que es prenien eren o no adequades en la mesura que eren necessàries. I, per tant, això també, quan se li parla com a adults amb dades i xifres als ciutadans, també genera una certa confiança. Però després també serveix perquè la ciutadania i els periodistes, però també tots aquells comunicadors, que no només periodistes, sinó també xarxes socials, hi ha molta gent que utilitza dades per comunicar, poden fer una bona feina de denúncia o de fer que l'administració canviï alguns hàbits. Un cas antic, per exemple, és el cas de Cibio, que l'any 2013, per exemple, va crear una eina que és l'indultòmetre, que quantificava quants indults el govern espanyol anava aprovant. Era una política que fins aquell any era molt habitual. El govern espanyol, de mitjana, aprovava 1,5 indults cada dia i, per tant, era gent que sortia de la presó perquè ho decidia uns polítics, no? I ho feia sense que se sabés. A partir d'aquell moment això es va saber i des de l'any 2013 el nombre d'indults ha baixat de 1,5 al dia a 1,5 a la setmana, que ningú ha sortit a dir que ha estat per això. Però vaja, jo crec que és evident que aquelles dades van generar una consciència que va obligar l'administració, en aquest cas estatal, a actuar. I hi ha altres dades que també generen consciència, per exemple, en el cas de quan parlem de la inversió territorialitzada.
les dades del govern espanyol sobre inversió territorialitzada s'anaven publicant des de l'any 2009, però des de fa pocs anys que el periodisme va agafar aquelles dades, es va explicar i visualitzar, la gent va veure que realment hi havia un greuge, sobretot a Catalunya, en el qual la immensa majoria de les inversions promeses no s'estaven complint. En aquest cas, però, en lloc de corregir-ho i complir les inversions promeses, el que va fer el govern espanyol va ser deixar de publicar aquelles dades, que és precisament el que no s'hauria de fer. Quin és el paper dels periodistes en el foment de la transparència i el retiment de comptes mitjançant l'ús de les dades obertes de les administracions públiques? Jo crec que hauria de ser molt més actiu del que és, perquè realment els periodistes tenim moltíssima informació al nostre abast i sí que és veritat que hi ha un conjunt de periodistes que són molt actius a l'hora d'utilitzar aquesta informació que es va publicant de forma proactiva per part de les administracions i sol·licitar aquella que necessita i que no està publicada en aquell moment però que té dret a accedir. I llavors això és una feina que jo crec que és molt útil en el sentit aquest de generar informació de valor afegit, que a més amb la llei actual i amb les pràctiques actuals és relativament poc costós, però són, crec, massa pocs periodistes pel gruix de la professió. Això respon, jo crec, a diferents elements, un dels quals clarament és la precarietat de la professió, que impedeix que un periodista tingui prou temps, ja no només per buscar aquestes dades, que a vegades són molt fàcils de trobar, sinó també de formar-se per tal d'aprendre a visualitzar-les, a interpretar-les i a explicar-les, però després també hi ha qüestions com que encara hi ha molta obsessió per l'última hora i per algunes temàtiques en les quals segurament costa més. Jo crec que per les facilitats que actualment la legislació aporta, els periodistes això haurien de ser molt més proactius en utilitzar aquestes dades, perquè al final és com tenir una habitació amb tot de gent que et vol explicar històries i tu decideixes no entrar-hi. És bastant absurd. Podries explicar-nos breument com treballes amb les dades obertes i com les utilitzes per generar històries periodístiques? Els periodistes de dades, jo sempre dic que som com vampirs de les dades, perquè al final dins de la piràmide alimentícia és una mica la nostra base. Això podem funcionar de dues maneres. A vegades ens trobem unes dades que s'han publicat proactivament per part de l'administració, per part d'institucions privades, i a partir d'aquella informació que ens trobem elaborar una notícia, treballar-ho més, i d'altres, és al revés. Volem parlar d'un tema en concret i llavors anem a buscar aquelles dades o, en el cas que no existeixin, les sol·licitem a través d'una SAIP, una sol·licitud d'accés a la informació pública. Això és el primer pas, sempre. I llavors, a partir d'aquí, arrenca tot l'engranatge del treball amb aquelles dades. Alguns periodistes de dades utilitzen llenguatges de programació estadística per treballar-ho, en el meu cas treballo amb R, hi ha d'altres que utilitzen Python, d'altres amb Excel ja en tenen prou. Un cop hem fet el primer abordatge d'aquestes dades, evidentment les hem de contrastar amb experts en la matèria, perquè nosaltres moltes vegades no som experts en això, o amb documentació, no necessàriament de dades, però que sí que ens aporten context, i llavors hem de pensar com visualitzar-ho. Hi ha moltes eines cada cop que són molt fàcils per tal que un periodista o que un ciutadà pugui visualitzar aquestes dades. En el meu cas utilitzo una eina que es diu Flourish, però n'hi ha d'altres, com DataRapper o moltes més, que són relativament obertes i fàcils d'utilitzar, i després també pensar com ho redactes, perquè aquesta és l'altra. Hi ha molta gent, molts lectors, que a l'hora de parlar de dades no pots anar amb cert llenguatge especialitzat o molt estadístic, i en certa manera he fet una amiga meva que és periodista de dades em va dir una vegada que paradoxalment aquest tipus de periodisme ha d'haver-hi poca dada, perquè s'ha de deixar que parli el gràfic, la visualització, el mapa, i això a vegades també ens hem de frenar perquè tindríem tendència a explicar-ho tot, però en tot cas una mica el procés des de la dada fins a la informació és aquest. Quins són els principals reptes que trobes en l'accés i l'ús de les dades obertes en la teva pràctica periodística? Els principals reptes amb què em trobo quan treballo, sobretot en aquest procés que he descrit ara, és a l'hora segurament de trobar la coherència entre les diferents fonts de dades d'una institució a una altra o d'una empresa a una altra, perquè a vegades quan parlem d'un mateix concepte, en alguns llocs volem dir una cosa i en altres una altra. En el cas, per exemple, de la pandèmia del Covid ho veiem claríssim quan es parlava de morts per Covid. Si comparaves les dades de la Generalitat i les dades del govern espanyol,
en el cas català eren el doble que en el cas estatal parlant de Catalunya. Per tant, això vol dir que cada administració entenia una cosa diferent per un mort per Covid. Això és un exemple molt clar, però nosaltres ens en trobem molts. Al final, les paraules són indicadors que cadascú entén un element diferent. Però també hi ha altres qüestions, per exemple, el retard a l'hora de publicar determinades dades, que entenem perfectament que hi ha un procés a l'hora de recollir una dada, processar-la i publicar-la, però a vegades molts cops ens trobem que es publiquen dades de fa 3 anys i en el món del periodisme el que va passar fa 3 anys és la prehistòria i aquesta potser és a l'hora de trobar dades actualitzades és la dificultat que tenim. Després també quan busquem dades a nivell estatal, aquí ens trobem uns frens molt clars, perquè la llei estatal de transparència és molt menys garantista que la llei catalana. Quan a la llei catalana no et responen, és un sí, el silenci és positiu. En canvi, la llei estatal és negatiu i, a més, la comissió en la que pots recórrer quan no et donen una dada que tu demanes. En el cas català, això va a missa, i en el cas estatal poden recórrer a la justícia, que és molts cops el que passa. Per tant, per trobar dades a nivell estatal, sobretot quan no són proactivament publicades, ens trobem bastantes dificultats. I finalment també aquí el mur més gruixut és en el cas de les empreses privades. Hi ha alguns països en els quals la llei de transparència afecta molt més a les empreses privades i en canvi aquí la informació que estan obligades a retre i a publicar és molt limitada. La llei de transparència teòricament havia d'afectar també aquelles empreses que treballen en sectors estratègics i aquesta és una part, diguem, que s'ha aplicat de forma molt limitada, també perquè nosaltres no ho hem exigit prou, segurament, però en tot cas aquí sí que hi ha com una habitació fosca amb milions de dades en les quals no podem accedir, que segurament en altres països és més fàcil. Creus que hi ha prou suport institucional per a la divulgació i l'accés a les dades obertes? Quines millores creus que es podrien fer en aquest àmbit? Hi ha un cert decalatge entre l'obertura de dades i l'aprofitament que es fa i el que voldríem uns que s'obrís i el que aprofiten uns altres del que s'ha obert. Parlant amb alguns polítics, veus que hi ha realment alguns recels encara en alguns sectors, no generalitzats, però alguna gent sí que veu que l'obertura de dades és com regalar arguments a l'oposició per tal que burxin, és com despullar-se davant del qui vol buscar les pessigolles. Però, en canvi, realment, i això ho he dit en privat i també crec que s'ha de dir en públic, hi ha un seguit de gent dins de l'àrea de dades obertes, pràcticament tots els que hi treballen, en conec uns quants, que fan una feina excel·lent precisament per empènyer cap a una obertura constant de dades i precisament que hi hagi més d'1 miler de paquets de dades oberts al portal de transparència de la Generalitat és un exemple d'això. En canvi, hi ha molta gent que no utilitza prou aquestes dades perquè el periodisme de dades encara és residual en moltes redaccions. En el cas de Nació, per exemple, tenim 2 persones treballant amb dades, però en canvi hi ha molts mitjans que no en tenen ni una de forma estructural. Però en canvi les persones que sí que hi treballem segurament voldríem que hi haguessin molts més paquets de dades, de forma molt més estructurada, etc. Per tant, clar, hi ha aquest decalatge. Tot i això, si crec que s'haguessin de fer algunes millores o que podrien haver-hi algunes millores, segurament seria, per una banda, intentar reduir el temps en el que es triga a recopilar les dades i a publicar-lo, que hi ha alguns paquets de dades que sí que són immediats i en canvi d'altres veus que triguen molt, no és una qüestió generalitzada, però en alguns casos sí que hi és. També crec que encara hi ha moltes dades que estan disperses. És curiós, no? Veus en alguns departaments de la Generalitat que el seu apartat de transparència tenen molts Excels, CSVs, etc. i en canvi després no els trobes al portal de dades i és com molt estrany perquè teòricament si se centralitzés i s'organitzés millor ho tindríem més fàcil també per accedir a aquestes dades. Després també hi ha un altre element que és el tema de territorialització. Jo crec que les dades, quan hi treus suc realment, és quan pots creuar, perquè més enllà d'explicar la xifra en concreta, pots anar a buscar el perquè d'aquesta xifra, però en canvi, clar, cadascú territorialitza i organitza les dades amb el que més li convé. I jo, quan estic, per exemple, analitzant la delinqüència, a mi que se'm donin les dades en àrees bàsiques policials m'és poc útil, perquè no ho puc creuar pràcticament en cap altre dataset. En el cas de salut, les àrees bàsiques de salut també dificulten molt això. Per tant, si es pogués trobar una coherència aquí ens facilitaria molt l'anàlisi de dades. I després també una guerra personal meva que tinc, que és amb els Power BIs, que és que hi ha com
com estan proliferant moltíssim, i jo crec que és una eina molt interessant com a dashboard d'ús intern i per treball intern, però hi ha moltes institucions que confonen això amb l'obertura i la difusió de dades, que segurament a l'hora d'explicar dades hi ha eines molt més útils que no pas un Power BI, que sí que ho és, en canvi, com a eina de gestió interna. Com podem utilitzar la intel·ligència artificial i les dades obertes per millorar la feina periodística o crear continguts basats en dades? Quan es parla de periodisme de dades, moltes vegades es parla també d'intel·ligència artificial o es creuen molt aquests dos conceptes precisament perquè la intel·ligència artificial es nodreix de dades i algoritmes, sobretot, no? Però, en canvi, precisament jo crec que el periodisme que més canviarà no serà el periodisme de dades, sinó que segurament la intel·ligència artificial el que ens permetrà és automatitzar més la generació de notícies més senzilles en el sentit de cobrir rodes de premsa o transformar comunicats de premsa en notícies. Bàsicament, notícies que no requereixin una elaboració molt profunda, perquè precisament el periodisme de dades, més enllà d'agafar unes dades i explicar-les, també cau amb un cert criteri, i la intel·ligència artificial es nodreix de dades, però no entén les dades. I per tant, com a mínim, a curt termini, jo crec que encara caldran periodistes que facin preguntes adequades, hipòtesis adequades a les dades, doncs per poder-les treballar i poder explicar històries interessants. Tot i això, la intel·ligència artificial, a curt termini, crec que sí que ens pot ajudar bastant, per exemple, a buscar la font de les dades, és a dir, si realment està ben estructurat un portal de dades, doncs una eina d'intel·ligència artificial ens pot ajudar a buscar aquella dada que realment necessitem. Ens pot ajudar també a la gent que treballem en eines de programació estadística, com en el meu cas R, doncs a codificar aquells algoritmes, aquells codis per tal de fer parlar aquelles dades, i després també segurament a l'hora de fer creuaments més senzills que no requereixin de tanta profunditat, amb la intel·ligència artificial, fer-li preguntes, això també per tota aquella gent que no estigui especialitzada en les dades, sí que podran fer una feina de base més fàcil, no? I per tant jo crec que sí que pot ser un impuls, però no serà el periodisme de dades el que més canvia amb la intel·ligència artificial. Com poden contribuir les dades obertes a combatre les fake news i, per tant, generar continguts fiables? Vivim una realitat líquida, jo crec que això ho veu tothom, en el qual les percepcions cada cop tenen més pes envers la realitat entesa com a quantificable, objectivable, i per tant, les dades, jo crec que és una eina que ens ha de servir per donar una resposta empírica a tot aquest seguit de percepcions que normalment, almenys actualment, estan molt alineades amb un seguit de pensaments conservadors o fins i tot d'extrema dreta. Per exemple, en el cas quan es parla de la immigració, hi ha una percepció que hi ha molts més migrants dels que hi ha i que són molt més dolents del que són o que abusen molt més de les ajudes socials del que ho fan. En el cas, per exemple, de la seguretat, hi ha també una percepció d'inseguretat molt més alta del que és en realitat. Fins i tot en el cas de l'evolució de l'economia, sembla que vagi molt pitjor del que va quan li preguntes a les persones concretes, o en la violència masclista, al contrari, sembla que sigui molt menor del que realment és. Les dades, en aquest sentit, han de permetre una aproximació més empírica de la realitat per vèncer aquestes percepcions. Tot i això, hi ha alguns discursos molt grandiloqüents que parlen del periodisme de dades i el fact-checking una mica com a trinxera per lluitar contra les fake news. Jo soc bastant, una mica dubtós d'aquesta grandiloqüència per diferents motius. El primer motiu és que mai anirem tan ràpid responent a fake news com de ràpid es generen aquestes fake news. I amb la intel·ligència artificial això s'accelerarà, perquè crear una fake news és tan fàcil com inventar-te una dada, tuitejar-la i que la gent ho retuitegi. En canvi, si ho has de verificar, és molta més feina. Aquesta és una. El segon element que ens ho dificulta és la pròpia credibilitat de la font. Fa uns anys els periodistes teníem, i els mitjans, una credibilitat que ara precisament els que van treballant més en aquests bulos, aquestes fake news, ja s'han encarregat de minar. I fins i tot s'han creat pseudomitjans que, com que tots els mitjans estem també en aquesta realitat líquida de dubtosa credibilitat, ja es creen nous mitjans que realment són fake news en potes per tal que cadascú assumeixi la dada que més li interessa, perquè aquesta és el tercer element que volia dir. També s'ha demostrat que la gent es creu les dades molts cops que li donen la raó. I per tant, si tu reps dues dades de dues fonts diferents, una d'un mitjà amb certa credibilitat i una altra d'un mitjà d'aquests
creat sense tant de fonament, doncs és possible que de bones a primeres et creguis el que ratifica la teva idea. De fet, Einstein ja ho deia, no? És més fàcil desintegrar un àtom que un prejudici. I això, doncs, encara, tantes dècades més tard, encara és així i més. Tot i això, jo crec que el periodisme de dades i les dades obertes en general sí que són un element que ens ha de permetre arribar no tant a la gent que està a un extrem determinat i que es creurà tot allò que li doni la raó, però sí un gruix de gent central doncs que pot decantar una mica la balança, no? I per tant no erradicarem les fake news, però sí que les podrem combatre en certa manera. Les dades i el periodisme de dades no és la trinxera contra les fake news, però sí que és una pedra per construir aquesta trinxera o una arma des de la qual disparar informativament, s'entén.